La investigació i la cura pel medi ambient són conceptes cada vegada més presents en el món industrial, però encara inusuals en un dels sectors d'activitat més antics de la nostra societat, la construcció. Per Constructora Daro, innovació i sostenibilitat formen part indissoluble d'un codi ètic que regeix la seva activitat. Empresa fundada a Manresa l'any 1971 per Josep Tragan, la seva trajectòria ha anat lligada al desenvolupament d'una manera de fer pròpia i diferenciadora. Un mètode de treball basat en la planificació rigorosa, la professionalitat dels treballadors de l'empresa en constant procés de formació i la millora permanent de processos. La posada en pràctica de forma contínua d'aquests factors ha consolidat Constructora Daro com a referent en la realització d'obres de restauració, d'edificis emblemàtics, centres públics i habitatges. No és menys important el compromís de l'empresa amb el seu entorn social, realitzant obres de millora de forma gratuïta a persones amb pocs recursos. Tot un exemple d'estratègia empresarial i de responsabilitat social corporativa. Però la preocupació per trobar un model de construcció sostenible i adaptat als nous temps ha conduït l'empresa a emprendre una iniciativa pionera a nivell mundial, Compact Habit. Compact Habit neix a partir de les inquietuds de l'equip humà de Constructora Daro i és el resultat del treball d'un equip de professionals, arquitectes i enginyers que, amb visió de futur, han creat una solució innovadora a problemes reals de la construcció tradicional. L'objectiu és crear vivendes pràctiques, confortables, sostenibles i avançades. Els mòduls industrialitzats Compact Habit donen resposta a aquests i altres reptes. El nou sistema de construcció, basat en el sistema d'edificació modular integral industrialitzada, sistema EMI, té un elevat valor ecològic. A l'elecció dels materials sota criteris mediambientals s'uneix l'eficiència energètica i una important reducció de residus generats en les edificacions convencionals. El segon aspecte destacable és la seguretat dels operaris. La industrialització dels processos elimina en bona part els riscos laborals que comporta l'execució d'una obra. El disseny de l'interior del mòdul és un exercici de modernitat, oferint una llar transformable i adaptable a les seves necessitats de cada moment, concebut per oferir un alt rendiment energètic amb un nivell d'aïllament superior al convencional. Les obertures laterals ofereixen un ambient diàfan i lluminós. Els mòduls ofereixen configuracions a partir de 35 metres quadrats, adaptables a una gran diversitat d'aplicacions i usos, com habitatges, hotels, equipaments, sanitaris o oficines, entre d'altres. El darrer objectiu és dotar els mòduls, que surten completament equipats de fàbrica, després de passar a estrictes controls de qualitat d'un nivell d'acabats que difícilment es podria obtenir fora del control que permet un sistema de producció industrial. Aquest sistema d'edificació permet l'optimització de la gestió del cost i del temps de l'obra, tan difícil d'aconseguir amb els sistemes de construcció tradicionals. Per altra banda, també s'optimitza la productivitat, aconseguint un estalvi de més del 60% del temps d'execució d'una obra. El projecte empresarial de Constructora Daro, guardonat amb el Premi Construmat 2007 a la innovació tecnològica, ja és una realitat, amb projectes en curs com el d'aquest edifici d'habitatges que es construirà a Banyoles i que Compact Habit té previst iniciar el proper mes de setembre. L'evolució de l'entorn requereix nous conceptes, noves solucions que donin resposta a noves necessitats. Constructora Daro fa seu el repte, aportant progrés a l'evolució d'un sector tan important en el nostre teixit econòmic com la construcció.